El que més m'ha sorprès és que es parla el mateix idioma, els mateixos mots apresos aquí en el món del retail. Realment ha sigut l'interès que he rebut pel sector de la moda, que era un sector que no tenia pas considerat, i ara sí que tinc el compte de cara a un futur. I sobretot el que més m'ha agradat ha sigut el bon rotllo que m'han transmès i la dedicació que han posat en mi el director comercial i el responsable de compres en explicar-me les tasques a realitzar. La involucració que m'han transmet perquè jo participi, em motivi i sobretot la predisposició i confiança per part dels superiors. Que no m'he enfocat només en un, sinó que he estat treballant amb diferents equips que tenien diferents formes de treballar, diferents personalitats, diferents caps i diferents tasques. També m'ha servit per ser una persona més polivalent, ja que he tocat departaments totalment diferents. Ja des del primer dia que vaig arribar, el tutor em va donar 2 projectes a realitzar. M'agrada molt que em deixessin molta autonomia. Que no m'he centrat exclusivament en un sol departament, ja que durant les pràctiques he estat a més a 4 departaments diferents. Sobretot, veure els coneixements que m'ha aportat Escodi, aplicar-los a les pràctiques de treball. Poder conèixer internament una companyia, perquè sempre és bo, perquè és una ocasió de conèixer el món realment i no només teòricament a classe.